no has jugat perquè estàs lesionada. Sí. Partit molt difícil avui, hem estat a punt. Com es viu això des de la banqueta? Perquè com ho vius des d'una lesió que no pots aportar? Amb molt de nervi, amb molt de ganes d'entrar al camp i és com, vinga, va! Sí, jo crec que hem fet un bon partit, al final hem millorat moltes coses d'errors que veníem arrastrant d'altres partits i hem fet un salt, però necessitàvem una miqueta més de concentració al final. O sigui, hem defensat, hem atacat, hem sacat, amb alguns errors i tal, però hem millorat en moltes coses. Ens ha faltat una miqueta de concentració al camp. Estic totalment d'acord amb tu. Què és el que creus que us ha faltat? Més tècnica, potser més psicologia? Sobretot al cap. Ens passa molt i sobretot els últims punts del set, que ens costa centrar-nos i anar decidides i amb confiança. Moltes vegades ho diem que la part més difícil del vòlei no està als braços, a les cames, està aquí. Doncs Mireia, recupera't molt aviat, et volem a la pista. Moltes felicitats, tot i que el partit ha sigut bo i no s'hagi guanyat. Moltes gràcies. A tu.